aquests 36 anys que fa que soc alcalde, ha canviat al 100% tot el que és el treball dels ajuntaments. I t'ho explico, vull dir, abans l'ajuntament hi anava una vegada o dues a la setmana i ara quasi cada dia hi haig d'anar, no? Perquè tot el que volin els teus veïns, quasi tot té de passar per l'Ajuntament. Que abans era més fàcil a l'hora d'obtindre ajuts i ara doncs, és més difícil. No és que sigui més difícil, sinó és més complicat en quant a burocràcia. Llavors hi havia molta facilitat per tot i ara tots són informes, traves, més informes, més no sé què, més no sé quant, al final acabes que tots els expedients s'eternitzen. I bueno, ha canviat tant que llavors els controls de tot, que ja ve que hi ha controls però haurien de ser més àgils, fan que l'administració cada vegada sigui més enquilosada i que se vagi paralitzant tot a poc a poc. És tot molt més mecànic, està estructurat d'una manera, podríem dir, no tan personal, no? I això és bo i dolent a la vegada. O sigui, aquella implicació que tenia la persona envers el poble, d'alguna manera feia doncs, que es motivés, que visqués el problema i que d'alguna manera doncs, tu participaves amb l'ajuda d'aquell problema. Avui és molt mecanitzat i clar, llavors tots són papers, tots són ordinadors, tots són números, tots són doncs, temes que no afecten tan directament en la persona doncs, que els porta. Com ara tot ve arreglat, i ve arreglat d'una manera que potser per una ciutat va bé, però per un poble i moltes vegades no va tan bé, perquè qui més que ningú sap l'alcalde i el seu equip de govern el que es necessita en un poble. Per què? Perquè ho trepitja cada dia. Vull dir, no és una cosa que es faci de darrere d'una taula ni d'una oficina, sinó que la gent que integrem doncs, la corporació del municipi de parlo per Talavera, doncs cada dia trepitgem els carrers i parlem amb la gent i llavors sabem dia a dia i en viu com està doncs, el municipi i quines coses falten i quines coses doncs, podem prescindir. En els municipis tu pots presentar-te per un grup independent, però el grup independent, doncs bé, no és un partit representat en aquest cas doncs, a nivell nacional, etc. No? I llavors en aquest cas jo vaig posar una mica com a condició de dir, mira, jo em presento però amb la condició que digui, jo no em faré mai d'un partit polític. I els companys doncs, ens varen presentar, varen fer doncs, com aquesta espècie de pacte d'amistat entre tots. No n'hi ha cap clau. Vull dir, aquí és la dedicació, que la gent valori el que has fet durant els últims 4 anys, no els últims 40, no els últims 4. Si haguessis fet 36 de molta cosa i els últims 4 haguessis fet malament o no haguessis fet res, doncs també et castigarien igual. Vull dir, la gent no perdona. Per tant, és qüestió de dedicar-s'hi, estar al servei de la gent i estar al servei del poble i solucionar problemes i que la gent se senti segura amb la seva administració.